Benvingudes i benvinguts a aquesta presentació sobre el text argumentatiu i les seues característiques. La finalitat dels textos argumentatius és donar raons per a convèncer els nostres interlocutors d'una determinada opinió, o bé orientar l'opinió i la conducta del receptor a través de l'argumentació. Podríem dir que les tres idees força dels textos argumentatius són persuadir, argumentar i convèncer. Les característiques principals dels textos argumentatius són les següents. En primer lloc, la presència d'un tema controvertit, dubtós, problemàtic que admet diferents tractaments. En segon lloc, hi ha una tesi, és a dir, la posició de l'autor respecte del tema. En altres paraules, la seva opinió. El seu caràcter subjectiu, mitjançant la presència de l'emissor que manifesta la seva opinió. L'ús d'un to polèmic per mitjà dels diferents arguments. I com hem dit abans, l'objectiu és convèncer, persuadir i fins i tot imposar una manera de veure el tema objecte de tractament. Anem a veure un exemple. En aquesta adaptació d'un article d'opinió aparegut al diari Ara, el seu autor, Ramon Casals, diu el següent. La lectura està permesa a l'aula i fins i tot potenciada, però si un alumne llegeix una novel·la quan toca fer uns problemes de matemàtiques, jo seré el primer que li faré guardar la novel·la. Per tant, amb els mòbils passa el mateix. Són bons si es fan servir quan toca, quan el seu ús esdevé una eina útil per a l'activitat planificada. En aquest text argumentatiu, en primer lloc, el que veiem és que hi ha un tema controvertit, que és l'ús del mòbil a l'aula. En segon lloc, hi ha una tesi, i la tesi de l'autor és que el mòbil esdevé una eina útil per a l'activitat educativa que estiga programada, que estiga planificada. I per això utilitza uns arguments. I en aquest cas utilitza un argument d'analogia, un argument de comparació, on compara dues situacions per a refutar la seva tesi, per a reforçar la seva opinió. D'acord? El caràcter subjectiu del text, és a dir, la presència de l'autor, està claríssima. Fixeu-vos en el pronom singular en primera persona, jo. D'acord? I l'objectiu és tan claríssim, que és intentar fer còmplice el lector de la seva opinió. És a dir, que el mòbil pot ser una ferramenta educativa útil. D'acord? Si està justificat el seu ús, per supost. Els gèneres argumentatius. Els àmbits d'ús en què poden aparèixer els textos argumentatius són els següents. En l'àmbit familiar, és evident, en l'àmbit literari hi ha l'assaig o el gènere assagístic, que és el gènere literari argumentatiu per antonomàsia, en l'àmbit jurídico-administratiu, per exemple, una reclamació, una defensa en un judici, un míting polític, en l'àmbit publicitari. Tot el llenguatge publicitari és absolutament i totalment argumentatiu, sigui un eslògan de 5 paraules, un anunci, un cartell, etc. I dins l'àmbit periodístic, ens trobem amb els subgèneres d'opinió, com ara en l'article d'opinió, que és el més conegut, la crítica o la carta al director, l'editorial o els textos d'opinió orals. I per últim, en un context de noves tecnologies, ens trobem amb els blogs argumentatius. Com tothom sap, un blog és una pàgina web interactiva, personal i periòdica que inclou continguts de l'interès del blogger, l'autor, actualitzats amb freqüència i sovint comentats pels lectors. Quant a l'estructura dels textos argumentatius, un tret
que ne defineix el text argumentatiu és precisament la seva bona i clara organització. Per exemple, l'estructura prototípica d'un article periodístic d'opinió és la següent. És a dir, que la introducció i la conclusió ocupen un paràgraf, el primer i l'últim, respectivament, mentre que el desenvolupament o el cos argumentatiu, on s'exposen els fets i els arguments, pot ocupar un nombre variable en funció de l'extensió. Ara bé, no és una estructura que es dona en tots els articles d'opinió, però sí és la prototípica. D'acord? Quant a la seva estructura, en un text argumentatiu, hi podem identificar les tres parts principals, que són la introducció, el desenvolupament o cos argumentatiu i la conclusió. En la introducció es pretén captar l'atenció del receptor amb la presentació del tema mitjançant una seqüència narrativa, expositiva o obertament argumentativa. En aquest últim cas, s'avança la tesi que es vol defensar. Al desenvolupament o cos argumentatiu s'exposen una sèrie de fets objectius o narratius que serveixen de marc per a l'argumentació. Aquesta recolza sobre diferents arguments i contraarguments que veurem a continuació. I a la conclusió sol aparèixer la tesi mateixa o una idea paral·lela i també se sol emprar una oració retòrica que arrodoneix el text, un colofó a l'opinió de l'autor. Us recorde que l'esquema organitzatiu sol ser inductiu, on la tesi apareix a la conclusió. Per això, quant als esquemes organitzatius depenent de l'aparició de la tesi, podem dir que n'hi ha tres estructures fonamentals. Estructura deductiva. La tesi es localitza en la introducció, d'acord? I constitueix el punt de partida per aportar els arguments que hi donen suport o que permeten refutar-la. L'estructura inductiva o majoritària, prototípica dels textos argumentatius. El text parteix de fets particulars i arguments que condueixen a concloure amb la tesi. És a dir, que la tesi apareix al final, a la conclusió. Molt bé. I per últim, l'estructura circular. S'introdueix la tesi, s'aporten les dades i els arguments concrets que permeten defensar-la o refutar-la. I es conclou amb la represa de la tesi, incorporant les possibles matisacions. Insistisc de nou, l'estructura inductiva és la majoritària en els textos argumentatius, sobretot si són articles d'opinió. Apareguts en un blog, també. Els tipus d'arguments. N'hi ha més, però els més importants són aquests quatre. Molt bé. Poden ser d'en causa, conseqüència o benefici, poden ser d'autoritat, poden ser exemplificatius o poden ser per analogia o comparació. Per exemple, si l'autor defensa que cal donar sang, pot utilitzar un argument de benefici. Podria ser perquè s'hi poden salvar vides. Si l'autor defensa que el menjar ràpid és perjudicial per a la salut, pot utilitzar un argument d'autoritat per a argumentar aquesta tesi. Com per exemple, el doctor Roc Valles, catedràtic de nutrició, ha afirmat que el 10% dels xiquets dels països occidentals són obesos perquè bla, bla, bla. O pot utilitzar exemples per argumentar la seva opinió. O pot utilitzar una comparació o una analogia. Per exemple, si l'autor defensa que s'ha d'invertir més en educació, utilitza el cas de Finlàndia. A Finlàndia ho han fet i la qualitat de l'educació ha augmentat significativament. I, per supost, sempre ho utilitzarà contra arguments, és a dir, arguments contraris a allò que defensa per a refutar la seva opinió.